La mulletana Alexia Putellas jugarà la final del Mundial de Futbol amb la selecció espanyola. El combinat dirigit per Jorge Vilda ja es troba a Austràlia, on disputarà diumenge a les 12 del migdia, hora catalana, la gran cita. Precisament aquest dimecres han volat de Nova Zelanda cap a Sydney, on les espanyoles han estat rebudes per un bon grup d'aficionats. A la semifinal, Espanya ha superat a Suècia per 2-1. Alexia Putellas en aquest compromís ha recuperat la titularitat i ha disputat 57 minuts. Ara ja està centrada en la final d'aquest diumenge, que serà contra Anglaterra, que ha superat Austràlia a l'altra semifinal per 1-3.